Se'l coneix com Tower Running i és l'art de pujar les escales dels edificis més alts del món a contrarrelotge. Aquest és l'objectiu d'un reusenc, Miquel Besora, qui ha decidit assolir el repte amb el monument més famós de París, la Torre Eiffel. El reusenc es prepara aquests dies per ascendir les 1.665 escales que aixequen l'estructura de ferro de l'edifici. Miquel, especialista en la modalitat d'ecotrail, ha optat per fer el salt de la terra al cel i gaudir d'una nova experiència molt més costosa que les anteriors. Les curses que feia abans de 2 o 3 hores tenies un ritme més pausat i no acabaves d'anar al 100% tota la cursa perquè no pots deixar-te tota l'energia, no? I aquí són 8 o 9 minuts de competició, és molt agònic i realment patixes moltíssim. Besora ha fet de la seva vida un entrenament continu, compaginant la feina de bomber amb l'esport d'elit. Les escales del Palau Firal de Congressos de Tarragona han estat dia i nit el seu temple. No val escatimar esforços quan la meta pot arribar a ser, en un futur proper, la torre més alta del món. Aquest any vull intentar sumar els màxims punts per poder classificar-me pel campionat que fa l'any que ve de Tower Running, que és de Mundial, que el fan normalment a Xina. I bueno, has d'intentar sumar tots els punts que puguis a totes les curses verticals que hi ha de rascacels, més emblemàtics que hi ha a cada continent o cada país així. Bueno, emblemàtics són la Torre Eiffel, a Taipei i a Xina, i l'Empire State són les tres més. Després a Mèxic em sembla que hi ha també un altre bastant conegut, i són les més importants. 48 hores després d'escalar la Torre Eiffel, el del Baix Camp té una cita a la mateixa ciutat parisina amb l'Ecotrail 2018, una competició de ruta que ja va guanyar l'any passat en la modalitat de 31 km. Enguany se'n suma 14 més.